deia, benvinguts a tots. Només abans de començar i donar la paraula a les diferents persones que participen en aquest acte, jo només vull posar de manifest com a responsable del Bisbat de Promoció Acadèmica i Qualitat, que la qualitat doncs forma part, diguem, una de les línies estratègiques que hem dut a terme i que estem duent a terme des del vicerrectorat i que, evidentment, té tota l'extensió cap a les actuacions docents i d'altres àmbits, que dins la qualitat, doncs la qualitat docent també ens està preocupant molt i, per tant, fem tot el possible perquè això sigui evident i que es vegi en diferents accions. Per tant, hem posat estructures que garanteixin aquesta qualitat, estem fent accions que facilitin aquesta qualitat i hi ha un altre apartat que creiem també que és molt important, que és el reconeixement. És a dir, si no hi ha reconeixement, tot el missatge que fem, totes les accions, doncs no seran completes. Per tant, ara estem amb un reconeixement que, a més, pensem que és imprescindible, diguem, perquè la universitat, evidentment, faci aquest reconeixement que us estic dient de l'excel·lència docent. La UAB mereixia aquest premi, o l'establiment d'aquest premi, ja des de fa temps. De vegades dono la sensació que potser arribem una mica tard, perquè ja hi ha companys que probablement també haurien estat mereixedors d'aquests premis, si res no el reconeixement de la tasca docent, però en fi, ho tenim aquí, ho hem pogut fer, ho hem fet. No vull dir que hagi sigut fàcil, perquè els diferents actors que participen en l'establiment dels premis, també això també sol ser una mica complicat, però vaja, al final doncs estem molt satisfets i aquí també vull agrair a tots els que han fet possible doncs aquest premi. El protocol que tenim en aquests actes fa que en aquest moment ja doni la paraula al degà de la Facultat de Ciències, el doctor Antoni Mendes. Endavant. Avui faig una cosa que no he fet mai, que és parlar amb un guió que ho tinc en el mòbil. No ho he fet mai a la vida. Jo tampoc ho he vist mai. Doncs intentaré a veure què passa. A veure, bueno, volia començar primer de tot felicitant a la premiada, Sònia Parella, que a qui li han donat el primer premi d'aquest concurs. També voldria felicitar l'equip de govern per la iniciativa. Vull afegir que jo vaig estar amb un equip de govern fa uns anys, la directora Galícia també compartia tasques amb mi en aquest equip de govern, i vam fer un intent de portar a terme això que avui finalment s'ha pogut portar a terme. El rector del moment, que era el Lluís Ferrer, m'ho va encarregar. I vaig fer fins i tot unes simulacions i unes coses que semblava que funcionaven i que donaven resultats que tothom deia, sí, sí, efectivament, estan aflorant aquí persones d'això. Sorprenentment, en aquest moment, això devia ser el 2007, van ser les facultats, els degans, que es van resistir una mica a aquest tema. Bueno, els temps han canviat, ara sembla que això no és així i estic contentíssim que finalment això s'hagi portat a terme. També voldria comentar la satisfacció pel fet de que, tot i que això es va convocar com un premi a l'excel·lència docent i bueno, doncs hi ha una persona premiada que efectivament s'ho mereix, el jurat o comissió que va decidir va pensar que també valia la pena fer, diguem, a nivell d'accèssit, fer aquesta valoració de la trajectòria docent d'un professor. Jo crec que això va ser un encert, perquè penso que la innovació docent és molt important, però es pot ser també molt bon professor sense innovar. També pot. I per tant, crec que hi ha d'haver cabuda per tots aquests aspectes. Per tant, fantàstic que la innovació docent arrenqui i vagi endavant, però també crec que és important fer aflorar i fer reconèixer a determinades persones doncs, que al llarg del temps han mostrat la seva valor com a docents. Quan preparava això, vaig intentar recordar la meva època d'estudiant. No? I la meva època d'estudiant vaig tenir professors de tota mena. Vaig tenir professors ordenats, que omplien unes pissarres amb unes fórmules perfectes, uns dibuixos impecables,
podies pràcticament fer una foto de la pissarra i tenies uns apunts. A més, ben d'allà. I eren bons professors, ordenats, explicaven, distingies el que era important del que era secundari, etc. I vaig tenir d'altres que eren caòtics, desordenats, que quan copiaves deies una fórmula que anava per aquí, després copiava quan tornaves a piano i no sabies si continuava per aquí o continuava per dalt, etc. Curiosament, en aquest segon cas, això em va obligar, i ens va obligar uns quants companys, que al sortir de classe ens anàvem al bar, a desxifrar els apunts. Literalment, a desxifrar-los. No podem imaginar-se el que vaig aprendre desxifrant apunts. Vaig aprendre i molt. Tot això ho dic perquè porto molts anys a la professió, aviat la deixaré, porto molts anys a la professió i encara la definició del bon professor encara de vegades tinc dubtes. No? Què és millor? Ser clar, ser caòtic i fer treballar? Què és? Segurament no hi ha una resposta única d'això, però he intentat pensar quines coses jo recordo dels professors que vaig considerar bons a l'època que jo vaig tenir. No? Jo crec que, bàsicament, per mi són tres aspectes. Un moment, que no tinc pràctica amb això. Ara, em surt el teclat d'escriure. No? No sé si sabeu, això és una altra aportació meva a la cultura universal. A les enquestes dels estudiants hi ha una pregunta, una frase que s'ha de valorar, s'ha de puntuar, que diu, amb aquest professor he après. Això, sabeu qui és el culpable que hi hagi aquesta frase en les enquestes? Jo. Això va ser en èpoques del rector Solà, quan era vicerector de Maria Lluís Hernández. I jo, precisament, comentant-li llavors el que us acabo de dir, que vaig tenir un professor molt caòtic, però vaig aprendre molt, vaig pensar que era important que a l'hora de valorar un professor no valoressis només si era molt clar, si explicava molt bé, sinó si jo finalment havia après o no amb aquest professor. I per això aquesta frase, que és molt ambigua, es va posar. I vaig ser jo que li vaig dir a la Maria Lluís Hernández, per què no poseu aquesta frase? Es va posar i de moment crec que no s'ha fet. Com deia, intento recordar de la meva època d'estudiant quines característiques o què recordo del meu professor. Jo se m'han ocorregut tres coses. Primer les anomeno. Una és dedicació, l'altra és generositat i l'altra és passió. Ara intentaré només breument descriure les tres coses. Quan dic dedicació, ho dic en el sentit que en l'aprenentatge cal un doble esforç. L'esforç del que aprèn, això és indubtable, però també cal l'esforç del que ensenya. I és quasi tan important un com l'altre. Llavors, per mi la dedicació és això, no escatimar esforç. Preocupar-se quan veus que una cosa no te l'han entès. Quan fas un examen i veus que no t'han entès una cosa que has explicat. I penses, com ho he d'explicar la propera vegada? O quin exemple he de posar perquè això no torni a passar? Per mi això és el que anomeno dedicació i això és una cosa que jo valorava com un professor. L'altra cosa que he dit és generositat. Per mi generositat vol dir no em guardo res per mi. O sigui, et dono tot el que tu vulguis aprendre, jo t'ho dono. I si vols més, et dono més. No hi ha límit. En aquest sentit, crec que un bon docent ha de ser generós. I la tercera cosa és la passió. Bueno, jo crec que això poc o menys es pot entendre. La passió per allò que ensenyes es contagia en el que t'està escoltant. I la passió que allò... el dia que tu et vas... quan jo era estudiant em meravellava d'entendre una cosa que no havia entès, això produeix un cert plaer, que et meravelles. Si això ho pots transmetre després als que venen darrere teu, i els que venen darrere teu veus que també els meravelles amb el mateix i que inclús entenen que tu en algun moment del passat també et vas meravellar d'aquesta manera, això és una cosa que transmet una passió per l'aprenentatge que és molt important. Jo diria que la majoria, no sé, tots els professors, poc o molt intentem tenir una mica de tots aquests aspectes. Alguns ho aconseguim més, altres ho aconseguim menys,
però tant a tant ens surten uns quants que els tenen tots i que a més els tenen en grau superlatiu. Llavors, aquests casos són els que jo crec que val la pena que aflorin i que siguin, diguem, siguin visualitzats. Aquest és el cas de la persona que avui tinc el plaer de presentar-vos aquí, que és l'Agustí Reventós, professor del Departament de Matemàtiques. Jo, com he sabut que és un bon professor? Jo no he sigut el primer ser. Però només cal que vagis al departament i preguntis als col·legues, a l'atzar. Escolta, quin és... Digue'm un bon professor al teu departament. O agafis un alumne de matemàtiques i digues, escolta, quin és el millor professor que has tingut? La resposta és unànim. Per tant, en aquest cas, crec que això és una cosa que val la pena que aflori i, com ha dit el vicerrector, potser és una pena que altres que ens han precedit i que també haurien pogut merèixer aquest honor, doncs no s'ha donat l'ocasió. Bé, per tant, doncs és un plaer presentar amb ell. Evidentment, aquest premi l'honora, com m'imagino, però també honora el Departament de Matemàtiques i la Facultat de Ciències, pel dia. I res més, gràcies. Família li agradava molt, no? I la meva mare, que té 97 anys, i
i està avui aquí, pues, segur que està contenta de que un fill, que encara em deu veure com un nen petit, pues, tingui aquest premi. I els meus germans, i els meus fills, l'Oriol i el Sergi, no? Els meus cunyats matemàtics, perquè a casa meva tots són matemàtics, no? I els nets, perquè a mi tenir aquest reconeixement, doncs espero que quan els meus nets siguin grans, doncs els diguin, mira, l'avi, i per aquí hi ha el Genís, que no sé on s'ha figat, Genís, i la Núria és molt, molt, molt petita i no ha pogut venir. I dintre de poc el Genís tindrà un germanet, ja tindrem tres nets i tindrem molta feina. Bueno, deixo la cosa familiar per passar matemàtiques, però també des del punt de vista de la trajectòria. La meva trajectòria com a matemàtic comença aquí a la UAB, amb uns anys primers molt complicats, com tothom. Estic a punt de plegar, perquè és una situació molt complicada, fins que arriba el Girbau, que no sé si ha vingut, em va dir que vindria, però si està per aquí. Bueno, el Girbau tornava de París, havia destacat amb el Lignerovich, era un dels grans matemàtics de l'època, i portava uns aires nous i una manera no solament d'estudiar matemàtiques, que és el que ja fèiem, sinó de ser professional de les matemàtiques, en els ingressos, publicar, totes aquestes coses, no? Va ser el meu director de tesi, i recordo que quan vaig publicar el meu primer article, el Togo com a matemàtic al Journal, doncs, bueno, en aquelles èpoques, això que un paio d'aquí publiqués en una revista estrangera es veia com una cosa paranormal, no? I llavors em va invitar a mi i a la Berta a la millor restaurant de Barcelona a celebrar-ho, no? Una cosa que potser avui en dia seria com normal. Però, bueno, amb això vull dir que jo em sentia recolzat, no? Però els que no sapigueu què és el Girbau, doncs el Girbau és el que ha fet el rellotge de sol que tenim a la Facultat de Ciències, i el Girbau és un tio així, una mica genial, i va dissenyar aquest rellotge, ho va fer tot des de zero, i el va penjar ell, es va enfilar allà a penjar-lo, i està garantit durant 30.000 anys, si hi ha un telèfon, eh? Això és molt, molt bo. I una altra cosa que vull comentar de Girbau, però no m'extendre'n massa, és que fa poc va publicar un llibre que es diu L'home de la campana, i l'home de la campana és la campana de Gauss. I tots els matemàtics, bueno, perdem el cul pel Gauss, no? Però el Girbau i jo més, perquè el Gauss va dirigir la tesi al Bon Stout, que li va dirigir amb un altre, que li va dirigir amb un altre, i amb sis generacions ve el Girbau i jo, o sigui que som descendents directes, som descendents directes del Gauss. Parlant ja del premi aquest ja concretament d'aquesta moguda, doncs sí que vull agrair a les persones, ja jo no sé com ha anat tot això, però incluixo les persones que s'han mogut, i vull destacar el Joaquim Bruna i el Julià Cofí, que són els primers que es devien moure a nivell d'apartament, dos grans matemàtics i dos amics meus, molt amics meus, amb el Joaquim Bruna hem fet mils de quilòmetres en bici, i el Julià Cofí es passa la vida al meu despatx, ja no sé si sóc jo o ell. I esclar, ahir suposo que havia d'anar a parlar amb el director del departament, Javier Bardina, que també t'agraeixo molt el suport que m'has donat, que suposo que havia d'anar a parlar amb el degà, que també m'ha donat molt suport. I llavors és una cosa que mig ha dit el degà, però no ho he dit del tot, però en aquest cas no es van donar situacions d'enveges. Totes aquestes persones que he dit tenen uns currículums iguals o millors que el meu, però mira, aquestes situacions no es van donar. I em van donar suport i els agraeixo molt, no? I qui més em va donar molt suport? Doncs em va donar molt suport als alumnes. Els alumnes em van donar molt suport. Van fer una carta que ara ja m'havien marcat i tot, eh? I bueno, ara no puc dir el nom de 200 alumnes, però sí que volia citar els delegats, que són els que jo crec que van intervenir més, que són el Oriol Rodelles i el David Fissà. És molt fàcil explicar bé quan el que escolta vol aprendre. I jo tinc uns alumnes meravellosos que estan allà esperant a veure què els dic i les classes surten meravelloses. Els agraeixo amb ells molt el premi. I després això ja no és un capítol d'agraïments, però sí que, bueno, el Degà més o menys també ho ha dit, vull dir això,
jo penso que això és un premi compartit, o sigui, això és com el ciclisme, no? Que hi ha la gent que no hi entén, diu, mira, ha guanyat aquest, però no ha guanyat aquest, ha guanyat tot un equip que no li han fet danyar d'aquest, i al final ha sortit un problema, ja. Doncs això és igual, jo sense el suport del departament no hauria pogut fer res, aquests llibres que he fet i tot això, jo ho he fet com apoyant-me amb els meus amics, o sigui, hi ha gent que té metge de capçalera, no? Jo tinc els geolistes de capçalera, tinc geòmetres de capçalera, quan tinc un dubte d'àlgebra em vaig a parlar amb el Ferran Sadó, amb la Rosa Camps, quan tinc dubtes de geometria vaig a parlar amb Eduard Gallego, amb el Xis Falagas, amb el Mari Guasp, gent del departament que de manera sempre sistemàtica deixen de fer el que estan fent doncs per escoltar-me i parlar i tirar endavant, no? Encara fa dues setmanes escassament que Jaume Guadem va preguntar una cosa de geometria projectiva i degut a això vaig recuperar un llibre de geometria projectiva i vaig veure que dedicava tot un paràgraf del Pep Déu d'agraïments a l'indignat, un altre professor del departament. O sigui que jo no hauria pogut fer tot el que he fet sense el departament. El departament té una cosa molt curiosa, que crec que només té aquest departament, que és la norma dels 3 anys. Això vol dir que després que un professor fa una assignatura 3 anys, forçosament l'ha de deixar. Això és molt dur, sobretot al començament i tal, però clar, això fa que nosaltres amb els vells tinguem una visió global de la matemàtica que en altres situacions no la podríem tenir, no? Ara es pot fer tota l'escola estudiar tot el grau de matemàtiques estudiant un llibre meu cada any, clar, perquè jo he passat per tants llocs que en altres situacions no es podria fer, no? Bardina, en comptes de 3 i fossin 4 tampoc passaria res. I, no sé, volia dir unes coses més del departament, però no me'n recordo. I finalment, doncs, un petit comentari de la recerca i la docència, aquesta dualitat que sempre tenim els universitaris, no? La recerca es defensa per si sola i tal, però jo vull com si diguéssim dir que per ser un bon professor, que el Negall ha dit que no se sap el que és això, però bé, per ser un bon professor, sí que jo penso que el fet que jo m'hagi dedicat a la recerca tants anys, això et dona una visió de la matemàtica que sense la qual no pots arribar a ser bon professor, perquè no es tracta d'un bon professor, no pot agafar un llibre, estudiar-se'l i repetir-lo, és una altra cosa, és un coneixement global, i aquests coneixements globals els alumnes els aprecien molt i de vegades els aprecien de manera implícita i de vegades de manera explícita. L'altre dia vaig haver de fer una classe fora d'hores perquè no em recuperava no sé què i vaig dir, mira, faré una classe d'història. I aquí hi ha alumnes dels que em van aplaudir molt perquè el fet de poder contextualitzar el que els estem explicant és molt, molt, molt important per ells. És una cosa que la gent de la meva promoció a l'època no ho vam trobar això a la universitat, això no ho vam trobar. Llavors, una de les coses que a mi m'ha guiat sempre és donant als alumnes meus el que a mi m'hagués agradat que em donessin els meus professors. Clar, que jo no sabia el que eren aquelles llengües, però sí que sabia que no, allò no era jo, era una altra cosa, no? I m'he dedicat tota la vida a això, això és el que m'he dedicat. I estic molt content que el Departament de Matemàtiques, doncs ara el perfil de la majoria dels meus companys és aquest perfil de gent molt bona en recerca, gent molt bona en docència, però en aquesta visió que poden ajudar els alumnes, no només amb el que expliquen, sinó enviar-los a fora, amb unes relacions internacionals molt grans, no? I, bueno, això què passa? Que, clar, jo, els meus amics ciclistes que han vingut aquí, ja saben que jo soc molt, molt competitiu. I això és un caràcter, llavors això ho apliques a tot, i al final què passa? Doncs al final passa que quan tu vols ser el millor ciclista i el millor docent i el millor investigador i el millor no sé què, doncs hi ha un dia que peta. Perquè l'organisme està fet així i la vida és molt dura i et donen pals, no? Llavors jo vaig trobar un equilibri, que és el Sòcrates, no? Llavors un dia em vaig donar compte que jo ja era un bon matemàtic entre els ciclistes. I un bon ciclista entre els matemàtics. M'han deixat content. Gràcies. Yeah.
Felicitar també el professor Agustí Valentós, no?, per haver obtingut aquest premi, perquè es queden renganes de les seves classes de matemàtiques. I bé, per mi aquest és, sens dubte, un moment especialment gratificant i plaent. Jo aquí represento en aquesta cerimònia una decisió col·lectiva, una decisió unànime, que és la decisió de la facultat que jo represento, que és la Facultat de Ciències Polítiques i de Sociologia, que va escollir la Sònia Parella com una professora que considerem simbolitza de forma esplèndida l'educació docent i també la dedicació en la formació del nostre alumne. Aquesta funció, la d'educar, és la raó de ser de la nostra universitat. Això no sembla que sigui molt dolorós o molt cridament, no? Però a vegades ho oblidem. I llavors aquesta iniciativa de l'equip de govern de crear aquest premi, aquest acte mateix, ens ajuda a recordar-ho. No explicaré aquí tots els arguments que vam tenir en consideració per escollir la Sònia Parella com la nostra professora. Som molts, som molt variats. Només dir-vos que vam considerar la seva vocació, vam considerar la seva trajectòria i el fet que encara li queda també trajectòria important per seguir aplicant els seus coneixements. És la professora que ha tingut les millors valoracions a les enquestes de l'alumnat, molt apreciada, i això també ho hem pogut veure en totes les converses amb l'alumnat. Hem valorat les seves capacitats, habilitats, competències, i això que ens fa valorar un dia. L'interès continu per la innovació docent, i en aquest sentit doncs, també sempre ens van buscar les evidències, els materials de tot això. Hem valorat també la interrelació entre la recerca i la docència. La Sònia Parella és també una investigadora d'alta qualitat i al mateix temps no defuig la gestió. La pregunta és com tu fas per fer tot això i per accedir en àmbits tan diversos i també tan complementaris. No? Tot això em portaria molt de temps a esgranar-ho. M'han donat 5 minuts, ja deuen quedar 3 i alguna cosa. I no ho faré. Sí que, en canvi, utilitzaré els pocs minuts que em queden per a proposar un símil cinematogràfic, una mica estrambòtic, perdoneu-me, que crec que pot ajudar a copsar de forma directa i breu qui és la Sònia Parella. Llavors, ens veig a la part de mentora, no? Aquí, no? Quan vàrem rebre la notícia de que li havien otorgat el premi a la Sònia, ràpidament vam anar a Sabadell, la vam buscar a la facultat, estava reunida amb gent del GEDIM, del seu grup de recerca, va sortir, li vam dir, i ens vam mirar una mica aclaparada, no? Una mirada una mica aclaparadora, no? I una de les primeres coses que ens va dir, diu, ostres, què diré després, no?, quan hagi de fer el discurs, fer aquesta lliçó, no?, que farà ara i que segur que serà fantàstica, no? Dies després la vam entrevistar pel butlletí de la facultat, no? I el primer que ens va dir va ser jo he tingut una trajectòria convencional, jo no sé si podré ser interessant, no?, per una entrevista publicada al butlletí, no? El que diré ara segurament serà entès. No sé, haig de valorar la mitjana d'edat d'aquesta sala, sabent ja, no?, que està aquí la mare del senyor Reventós, no?, els pares de la Sònia, o sigui, jo crec que una part de l'auditori m'entendrà. L'altra part ho explicaré una mica més, perquè si no, no? Pot ser una mica... No? Però per mi la Sònia és la imatge encarnada en la realitat del James Stewart. Bé, és el James Stewart de la nostra banca. O millor dit, la Sònia Parella és l'esprit d'aquest director de cinema nord-americà, perdoneu, nord-americà, Hollywood, tot això deu ser, Frank Capra, i alguna de les seves pel·lícules dels anys 40. Estic pensant en Viu com vulguis, Que bonic que és viure, Joan Ningú, que ens feien finals d'any, no?, amb aquestes festes, ens passaven moltes de les seves pel·lícules, no? Amb el James Stewart i amb altres actors, doncs el Frank Capra va anar perfilant una personalitat cinematogràfica pròpia, que representava un heroi senzill, honrat, l'encarnació d'una mica del ciutadà del carrer,
amb principis, que s'havia d'enfrontar, no? Prenia consciència de com era el món, no? de les injustícies, i ens enfrontava de forma molt modesta contra algú que solament superava amb aquest heroi. No? Això veiem, per exemple, la seva pel·lícula, no? que surt el personatge de John Doe, no? el Joan Lungú, no? un sense sostre que acaba donant lliçons i enfrontant-se al propietari d'un gran rotatiu que vol fer un hero, no? al diari i que manipula la informació. O, per exemple, el George Bailey de Que bonic és viure, que té moltes ambicions, vol sortir de Bedford Falls, que és la petita ciutat on passa tot, i va prendre una sèrie de decisions quotidianes, sempre, sempre dictades pel sentit de la justícia, i això li porta a haver-se de quedar sempre en aquella petita ciutat i s'enfronta a un gran especulador que posseix ja pràcticament tota la ciutat, en els anys 40. La Sonia diu que li hagués agradat molt ser escriptora. De fet, el seu llibre Baraka, La forja d'un destí, va tenir molt bones crítiques i va guanyar el Premi de Novel·la Vall d'Aura Memorial Pere Calders. Però segurament les seves decisions, el dia a dia, les seves decisions quotidianes, l'han dut a seguir a la nostra facultat i a la nostra universitat. No? Hores i hores de classe, de correccions, de tutories, perquè la Sonia busca de forma molt, molt activa aquest contacte amb l'alumnat, la docència a tots els nivells. La gestió quotidiana, que ell ha escollit també voluntàriament a un nivell micro, el departament del doctorat, una elecció que ella diu que veus millor els efectes del que fas, de forma més immediata i més directa, tens més contacte també amb les persones. No? Els cursos que han estat fent també any rere any de formació, no? cada any que ha anat demanant també s'ha presentat a les convocatòries d'innovació docent. No? I aquesta actitud de reflexió-acció, no? sobre l'entorn de la universitat, sobre la tasca docent i la consciència de que les funcions educadores es reformulen en un context, en un món en canvi. No? Per exemple, en aquest sentit, ella també ha escollit treballar sobre l'anàlisi d'estructures socials, la desigualtat, la dona immigrant, una mica, sempre en aquest àmbit també crític. No? La Sonia també a l'entrevista ens va dir que l'alumnat hauria de tenir més referents professionalitzadors per donar-los una imatge més real, menys idealitzada potser, no? del que és un sociòleg, del que és un politòleg. I nosaltres creiem que ja tenen un referent. El referent es diu Sonia Parella i ens alegrem que aquestes decisions quotidianes, manufacturades dia a dia, l'hagin dut a quedar-se a la UAB, la UAB Falls, el nostre imaginari simbòlic i cinematogràfic. Moltes gràcies. No sé si hauré sabut trobar les paraules precises per agrair i expressar el que suposa aquest reconeixement avui, per inesperat, i també pel que significa poder gaudir-ne en un moment de la vida professional on encara mantinc la il·lusió i les ganes per la feina que he escollit i per aspirar a fer-la millor. I també per poder-la compartir sent la família i els amics avui aquí. Soc ben conscient que avui és un d'aquells dies que mai oblidaré. A nivell personal, les persones properes, algunes, moltes de les quals són avui aquí, saben molt bé l'esforç, excessos, costos, moltes satisfaccions, però també inseguretats i fracassos que m'han acompanyat al llarg d'aquests anys. La cultura universitària en sentit ampli no és fàcil d'incorporar quan arribes, quan tampoc en tens referents propers. Em vaig doctorar aquí, a la UAB, l'any 2002, i tota la meva trajectòria docent investigadora l'he desenvolupat aquí. Si bé per a les noves generacions d'investigadors i investigadores aquesta trajectòria tan lineal dins de la UAB com la meva no és el més recomanable,
Vull pensar també que m'ha proporcionat unes eines i un grau de compromís institucional que potser, si hagués tingut un recorregut diferent, no hauria adquirit. Dit això, no voldria parlar més de mi, perquè la posada en marxa d'aquest Premi d'Edició Anual, aquesta iniciativa de l'actual equip de govern, és evident que transcendeix de bon tros la persona que sigui premiada. Molts docents de la UAB podrien ser avui aquí i seran aquí en properes edicions. Perquè el missatge que transmeten aquest tipus de reconeixements és una aposta clara per visibilitzar la importància de la docència a la universitat. I en aquest cas, potser no tant de portes en fora. De fet, els que treballem aquí estem molt acostumats a quan hi ha les vacances escolars que tothom ens demani si ja tenim vacances, perquè molta gent es pensa que ens dediquem fonamentalment o únicament a això. Per tant, el més important de la visibilització potser no és tant de portes en fora, sinó a dotar-la d'importància dins de la universitat, en tant que és precisament dins de l'actual model universitari on més fa falta visibilitzar la docència, per estrany que pugui semblar. I són diverses les raons. Tots sabem que és molt difícil equilibrar docència, recerca i gestió en un context on les trajectòries d'excel·lència acadèmica i els mateixos sistemes d'acreditació, sobretot a Catalunya, no valoren en la mateixa mesura la dedicació a la docència i sovint pressionen, fins i tot en direcció contrària. Aquest és un tema de vital importància, l'equip de govern i les universitats públiques catalanes estan treballant activament per poder-ho canviar. El model en el que ens trobem actualment, de dedicació docent variable, podria constituir una bona eina per equilibrar aquests tres vasos comunicants i evitar que vessin, com abans comentava el doctor Raventós, no? On ja no pot arribar a tot. Però en aquests moments aquest model s'aplica en un context on aquests tres pilars no tenen la mateixa valoració i reconeixement. Per tant, hi ha el risc de reproduir la idea que qui és considerat un bon investigador té premi, que és menys docència, i d'alguna manera l'increment de docència es pugui veure com un càstig. Un altre efecte perillós d'aquest model també va lligat a l'escàs finançament del nostre sistema universitari, que provoca que totes aquestes hores, diguem-ne, de menys, que el personal docent actiu en recerca pot alliberar, es pugui acabar externalitzant el professorat en condicions sumament precàries, que han d'impartir docència troncal, estructural, i no sempre poden assumir precisament tota la gestió que la docència reclama, tant dins com sobretot també fora de l'aula. I això també té repercussions, perquè un model com aquest només es pot sostenir si hi ha recursos, si es generen noves places. El nostre model d'universitat pública, a diferència d'altres models d'altres països, no distingeix de manera estricta entre figura docent, per una banda, i figura investigadora, per l'altra. I en la mesura que així és, si bé s'avaluen sovint per la recerca, les places que ocupem són amb recursos públics que procedeixen de les matrícules dels estudiants, en una part considerable. I els que pensem que aquest és el millor dels models possibles per una universitat pública de qualitat i compromesa, que ha de formar els futurs professionals i a ciutadans amb esperit crític, no hi voldríem haver de renunciar. Fet aquesta reflexió més general, voldria acabar la primera part del Parlament situant i dirigint aquest reconeixement que avui se m'atorga als centres als que pertanyo, a la Facultat de Ciències Polítiques i Sociologia, i agrair a la degana les seves paraules i sobretot la iniciativa d'haver comptat amb mi per aquesta candidatura des de l'equip de govern, i també al Departament de Sociologia, on pertanyo. Tot el que faig ho he après allà, començant ja des de qui era ajudant de professors i professores de qui vaig aprendre molta sociologia i sobretot com transmetre-la. Alguns són avui aquí, quan feia d'ajudant de pràctiques, de Fausto Migueles, Carlos González, Teresa Torns, que no ha pogut venir, a Joan Miquel Bert i d'altres. També formant part d'un equip de recerca, des de l'inici, adscrit al departament, el GEDIME, fundat per la Carlota Soler, que també avui ha pogut acompanyar-me, on la dedicació a la docència sempre s'ha potenciat en el sentit de veure-la no pas un peatge, sinó una manera de créixer també professionalment. I avui també compto amb la presència de molts dels companys del grup.
I tot aquest compromís de la facultat i del departament amb la docència es fa palès també a partir d'una sèrie de dimensions i de valors que m'han estat atribuïts a través de la candidatura, però que en realitat són el resultat de l'esforç de les persones que hi treballem i que d'alguna manera contribueixen a generar una mena de marca de facultat i de departament. El centre on impartim la docència o el departament al que pertanyem són una peça fonamental, també ho ha comentat abans el doctor Reventós, que té incidència directa a la qualitat de l'acció docent, tant en sentit positiu com negatiu. Només si hi ha un bon ambient de treball en aquest sentit, un compromís per la docència, és possible reflexionar sobre com respondre a un perfil d'alumnat canviant, divers, amb noves demandes, en un context que ens cal gestionar la difícil tensió entre l'aposta per l'autonomia del seu aprenentatge, però també per una presencialitat a l'aula que esdevé necessària per adquirir una bona base de coneixements. I no sempre és fàcil. No perdre de vista la finalitat professionalitzadora d'allò que els estudiants aprenen, tant considerant la connexió entre els aprenentatges i l'aplicabilitat als camps professionals, com també l'exercici de la responsabilitat social i la funció crítica i transformadora que la universitat pública ha de preservar. Un segon element que també voldria destacar és la coordinació d'equips docents. La figura del docent universitari més tradicional, que es prepara les seves classes en solitari, a l'aula, avui dia ja no és la predominant. Davant les noves complexitats vinculades a les maneres d'ensenyar i aprendre, la docència cada vegada més avui es planifica i es gestiona col·lectivament. I això exigeix que l'equip de professorat que la imparteix tingui objectius comuns, principis, nivell d'implicació i expectatives. Treballar col·laborativament és molt enriquidor perquè és una manera de donar el privilegi que pots aprendre cada dia, però també planteja importants reptes quan les plantilles són precàries o quan la docència en l'entorn deixa de ser considerada important. Per tant, en el meu cas, tots els resultats de les avaluacions no els puc destriar de la cultura col·laborativa a tots nivells que s'ha establert amb els companys i companyes amb qui comparteixo assignatures des de fa una colla d'anys, amb alguns no tenim el criteri dels 3 anys, per tant, amb alguns més de 3 anys de compartir assignatura, alguns també són avui aquí, Lluís Flaquer, Massoud Xerifí, Enrico Mora, i per tant, d'alguna manera, el bon docent ja no depèn tant del carisma individual, sinó d'aquest treball d'equip, d'esforç, de tasca de gestió, seguiment dels estudiants, en definitiva probablement de la part menys amable, que a vegades els estudiants probablement no en són tan conscients quan ens avaluen. Per tant, aquest premi també suposa un reconeixement a tot aquest treball en equip, sense el qual els resultats serien uns altres. I per últim, l'altre gran pilar de la nostra facultat també considero que és aquesta integració entre docència i recerca. En el cas concret del grau de Sociologia, on imparteixo docència, això queda palès també en el fet que l'acreditació del nostre grau de Sociologia hagi aconseguit el segell amb distinció i interacció entre recerca i docència. Per tant, és un atribut d'equip, no individual. En els estudis que impartim a la Facultat de Ciències Polítiques i Sociologia, en un món tan canviant com l'actual, la docència és inherent al procés investigador i viceversa. Sense aquesta interacció no seria possible una docència de qualitat centrada en les necessitats de la societat, el desenvolupament i la comunicació de la ciència. En el meu cas concret, imparteixo docència en assignatures vinculades a estructura social com a matèria i abordo sobretot qüestions vinculades a les desigualtats socials, les causes i les maneres d'intervenir sobre elles. Sense una dedicació intensa a la recerca seria molt difícil oferir als estudiants coneixements, metodologies i eines per tal de realitzar bons diagnòstics que puguin i es permetin analitzar amb rigor els canvis socials i comprendre els seus mecanismes. I és des d'aquesta interrelació entre recerca, docència, també transferència, que m'agradaria compartir amb els assistents una breu reflexió sobre les migracions internacionals, amb un títol que he adaptat d'un suggerent article publicat per Douglas Massey de la Universitat de Princeton, de fet un article molt recent publicat aquest mateix any. És un reputat sociòleg expert en el tema i el títol adaptat seria Els perills de copsar les migracions del segle XXI
amb lents del segle XX. I amb aquesta breu explicació sobre aquest tema procediria a iniciar la segona part de la intervenció. El títol també m'ha semblat adequat perquè també encaixa molt bé amb la setmana temàtica que ha dedicat l'Autònoma a través de la Fundació Autònoma Solidària sobre Migracions i Drets Humans. Per tant, crec doncs, que també forma part d'aquest eix temàtic. I començaré doncs, la presentació. El fet de parlar de migracions internacionals en aquest moment, sobretot finals del segle XX, principis del segle XXI, podríem dir que aquestes últimes etapes s'han definit per molts autors com l'era de les migracions. Ho estem veient, dia a dia les migracions estan esdevenint un factor global i constatem també com les diferències més tradicionals entre categories i perfils d'immigrants cada vegada són menys rellevants i menys explicatives. Les migracions internacionals i sobretot la gestió d'aquestes migracions està emergint com un dels principals factors de canvi social i del desenvolupament en moltes regions del món. Com es pot veure a la diapositiva, venim d'etapes anteriors, de quan comença l'expansió colonial europea, quan es desplacen de manera forçada gairebé 15 milions d'esclaus, la segona etapa, ja quan la industrialització que s'inicia a Europa s'expandeix ultramar amb migracions cap a Estats Units, Canadà, Austràlia i altres indrets. I aquestes dues últimes etapes, que sobretot comencen després de la Segona Guerra Mundial, ja a la segona part del segle XX, on certament les migracions internacionals es fan absolutament presents. Abordar les migracions des de la perspectiva de les teories sobre les migracions realment està complicat. No? La recerca en aquest camp ens demostra, i així ho afirma Joaquín Arango, que és un expert catedràtic de Sociologia de la Universitat Complutense de Madrid, les migracions no són fàcils de definir ni de mesurar, presenten diferents formes, resisteixen la construcció de teories que hi són, apareixen, però ràpidament es tornen obsoletes. També és difícil que puguem encapsular-les amb models formals o amb operativitzacions. I a més l'afecten un gran nombre de variables interrelacionades i per si això no fos poc, difícilment es poden abordar si no es fa des d'un enfocament interdisciplinari. Així que potser analitzar i comprendre les migracions més fàcil i potser podríem acabar arribant a la conclusió que no es poden abastar més enllà de l'estudi d'un context històric o social molt concret. El mateix Arango planteja que les teories que s'han dedicat a estudiar les migracions, que sobretot arrenquen a partir dels anys 80, per tant coincidint ja en aquesta etapa de després de la crisi del 73 i d'una societat ja menys industrial i postindustrial, Joaquín Arango comenta que probablement les teories que en aquell moment es van anar avançant, poden ser més útils per explicar les causes de la mobilitat, però sobretot ex post, i no pas potser per poder fer prediccions en el futur. I sobretot, clar, després de la Segona Guerra Mundial i probablement aplicat a unes circumstàncies i a un sistema econòmic que potser en perspectiva del temps podríem dir que ha estat únic i potser conjuntural. Per tant, aquestes teories cada vegada ens semblen més obsoletes davant de la diversificació de formes, tipus, processos i motivacions que suposa la mobilitat de les persones. En definitiva, que el que hem pretès que fossin teories explicatives generals potser són molt més locals i històriques del que ens pensàvem. Una altra qüestió que també mencionaran i que és interessant sobre aquestes teories és que en realitat estem parlant que migrants internacionals com a tal podem considerar un 3,4% de la població mundial aproximadament segons dades de l'Organització Internacional de les Migracions. Probablement ens hem dedicat molt més a explicar per què les persones es mouen i no tant per què no es mouen. És a dir, potser ens hem centrat més en les forces centrífugues i hem deixat de banda les forces centrípetes. Podria dedicar aquests 10 minuts que em deuen quedar a reflexionar a partir d'aquest escenari sobre alguns dels actuals reptes que ens semblen més rellevants per l'abordatge de les migracions del segle XXI
des de noves dimensions i, noves lents per abordar-les. Són tres punts. El primer és el fet que es fa molt més visible la importància del rol de les polítiques i de l'Estat en la modulació de les migracions internacionals. Des de la perspectiva sociològica i antropològica, en els anys 80 es va avançar molt per anar més enllà dels plantejaments institucionals o estructurals que consideraven les migracions com una mera resposta davant dels mercats de treball o davant de les normes burocràtiques, de les lleis, de les normatives, etc. Per tant, en aquell moment es mostra de manera clara com els moviments migratoris que depenen de decisions individuals, familiars, comunitàries, de xarxes migratòries, es demostra des d'aquestes disciplines, més de l'àrea socioantropològica, que una vegada comencen, els moviments migratoris esdevenen processos socials que s'alimenten a si mateixos. Això va ser un gran avenç, però ja en aquells moments, un eminent politòleg com Aristide Zolbert al final dels 80 ja subratllava que moltes de les teories sobre migracions, considerades les més rellevants, causació acumulativa, xarxes migratòries, etc., potser pecaven de no incorporar prou bé el paper de les polítiques i de l'Estat, i que caldria que això fos incorporat com un element essencial. El que aquelles reflexions dels anys 80, en un moment com l'actual, ja és indispensable assumir que no se li ha donat prou importància. De fet, els fets hi obliguen. Ens trobem ara davant d'una situació de securitització de les polítiques migratòries, que arrenca sobretot des del 2001, una equiparació creixent entre immigració, violència i terrorisme com amenaces a la seguretat nacional, una actitud defensiva que situa la seguretat i el control de fluxos com a eix central dins d'aquest debat migratori. D'aquí sorgeixen conceptes com règim global de deportació, estats d'excepció, etc. Certament, ja no és possible entendre els patrons migratoris actuals si no tenim de manera molt clara, si no situem el protagonisme que tenen les polítiques migratòries i els estats. Aquí els permeto compartir algunes dades a partir dels projectes de recerca en els que participem, en aquest cas en un projecte sobre migració poblana de Mèxic, de Puebla, de l'estat mexicà de Puebla als Estats Units, on clarament es posa de manifest com els canvis, no, amb l'era Trump, en el tema del discurs i de les polítiques migratòries ens està d'alguna manera modificant de forma clara les condicions de vida de les persones que hi resideixen, especialment entre la comunitat poblana, on hi ha moltes persones en situació irregular. Com està condicionant també els patrons migratoris cap als Estats Units d'aquestes persones, fins al punt que en estats com Puebla, cada vegada per moltes persones està sent més rentable, fins i tot dedicar-se al crim organitzat que no optar per una migració cap als Estats Units, no? En termes de riscos, de beneficis, tot això té a veure amb les polítiques migratòries. I un context més proper, el que està passant a la frontera sud, a la tanca de Melilla, com en aquest cas la fortalesa de la Unió Europea en aquest sentit doncs està provocant, en aquest cas són imatges dels campaments informals improvisats a la muntanya del Gurugú, a Nador, que hem pogut visitar també en el transcurs, amb gent de l'equip, amb transcurs d'iniciatives de recerca, en aquest cas són imatges d'un camp de persones de Camerún, que estan allà davant la dificultat de poder accedir, en aquest cas a Europa, a través de la valla, i com les polítiques migratòries, la dificultat d'accedir està provocant que algunes visquin molt temps allà, les condicions que aquí veuen, que hi hagi infants que neixen en aquests camps sense documentació de cap mena, sense cap identificació i sobretot que la impossibilitat de saltar la tanca, per més que sovint veiem doncs, que algunes persones ho aconsegueixen, però realment la via en aquests moments que està generant aquest tipus de política migratòria és optar per les màfies i arribar-hi a través de vaixells amb tot el que sabem que suposa en termes de pèrdua de vides humanes. Aquest doncs, seria el primer punt que volia mencionar. La creixent importància que ja ha d'assumir l'Estat i les polítiques a la modulació de les migracions internacionals i que potser no hi havíem donat des de l'àmbit científic la suficient rellevància. El segon és la pèrdua de l'hàbitat i la migració com a estratègia de supervivència. És un titular d'un article molt interessant que els recomano a la lectura, de Saskia Sassen, que és una sociòloga nord-americana que va ser premi
Príncep d'Astúries l'any 2013 en Ciències Socials, especialitzada en temes de globalització, no només de migracions, i ella en aquest recent article planteja que hi ha unes noves causes que han pes el fenomen de la migració cap a una nova dimensió en els darrers anys. I sobretot considera que el perfil de migrant més clàssic que d'alguna manera migra per buscar una millora socioeconòmica per la seva vida, per la de les seves famílies, ja no és el que predomina o ja conviu amb un altre perfil, o el que es busca fonamentalment són estratègies de mera supervivència. I ho atribueix a una fase del capitalisme avançat, on el que expulsa aquestes persones són les guerres, però no només, també el que en diu terra morta, expulsions, persones que estan perdent l'hàbitat, perquè estan doncs, perdent les terres per poder conrear, l'aigua, violència estructural, és a dir, factors que ja caracteritzen una migració d'expulsió que no només s'explica per les guerres. De fet, moltes vegades aquesta violència, aquestes guerres són la conseqüència d'aquesta pèrdua d'hàbitat. Aquí, en aquest article, ella assenyala zones, nous epicentres d'aquestes migracions, com el cas del Mediterrani, amb els fluxos de persones que procedeixen de diversos països africans i d'Àsia, el cas de Centroamèrica, amb les caravanes de migrants, sobretot de persones d'origen hondureny, salvadoreny, que han intentat accedir als Estats Units i que en realitat no és tant una opció directa de millora de les seves oportunitats, sinó que són persones que en realitat no tenen on tornar. I també ella menciona el cas del mar del Baran i tot el que està passant a Birmània amb la comunitat musulmana. I ja per últim, un altre dels aspectes que també són claus per entendre les migracions amb una nova lent adequada a les situacions actuals és la complexa combinació de migració voluntària i no voluntària. La migració forçada, la migració no voluntària és una categoria sociològica molt complicada, molt ambigua i no pot ser abordada només amb una definició jurídica. De fet, partíem d'una premissa economicista que distingia entre la migració econòmica, que l'assumíem voluntària, i la de les persones refugiades, que assumíem que era migració forçada, no voluntària. I de fet, els estudis sobre migracions es bifurcaven en les dues temàtiques. O s'estudiava les migracions o s'estudiava el tema de persones refugiades. Ara veiem que això, aquesta distinció ja no és possible, ja no té sentit. La línia demarcatòria entre voluntarietat i involuntarietat és molt difícil de definir. Hi ha un desajustament molt clar entre les categories sociològiques i les jurídiques. Seguim tenint una aproximació jurídica a la figura de la persona refugiada que és totalment restrictiva i discriminatòria, que està provocant el que la sociòloga de la UNAM, Luciana Gandini, denomina una migratització de l'asil. Moltes persones que migren per aquestes causes que abans mencionava, no, de la supervivència, no tenen cabuda en la Convenció de Ginebra. D'altra banda, la migració forçada es connecta a indesitjabilitat, a il·legalitat, i les migracions tenen una multicausalitat que no ens permet una mirada només diacrònica, sinó que ens cal una mirada molt més sincrònica. Les mesures jurídiques que tenim per l'asil i refugi només tenen en compte una causa detonant. I no oblidem que és una figura també que es crea justament després de la Segona Guerra Mundial, per tant, és un fenomen netament europeu. Aquí caldria doncs, veure com es pot avançar, com hi ha altres declaracions, com la declaració de Cartagena sobre refugiats, que si bé no és vinculant, però sí considera també en un sentit molt més ampli refugiades aquelles persones que fugen perquè viuen en una situació de violència generalitzada o conflictes interns. Aquí una imatge, ja per acabar, del cas de Venezuela, amb unes jornades en les que l'equip de recerca van poder participar a la ciutat fronterera de Cúcuta, Colòmbia-Venezuela, on justament es parlava d'això, de com encaixar aquest tipus de fluxos. I ja com a conclusió final, i per no acabar amb un escenari tan pessimista sobre les dinàmiques de les migracions internacionals, algunes d'aquestes reflexions que ara he intentat recollir s'han incorporat en el primer Pacte Mundial de les Nacions Unides per gestionar les migracions, que representa una fita a la història del diàleg mundial i de la cooperació internacional. El van signar més de 150 països, es va aprovar el desembre de l'any passat a la ciutat marroquina de Marràqueix. El pacte és cert que recull una sèrie d'objectius, que són el que aquí els mostro, i molts països finalment no el van signar.
Estats Units, Israel, Austràlia, països europeus com Hongria, Àustria, Polònia, República Txeca, etc. Avui més que mai aquest Pacte Mundial per la Immigració Segura, Ordenada i Regular ens pot ajudar a tenir un marc global en el qual recolzar-nos i construir més espais de diàleg, cooperació i d'integració. Però certament l'escenari és complicat, no sabem cap on evolucionarà i ens trobem també una paradoxa i l'hem d'assumir més enllà d'aquesta iniciativa que sens dubte suposa un pas endavant, que és el moment històric probablement en el que més marcs de protecció internacional de drets humans tenim i a la vegada el moment en el que més s'estan violant aquests drets humans. Per tant, voldria acabar doncs, amb una crida a que iniciatives com aquesta puguin sembrar un futur on la gestió d'aquestes noves migracions internacionals que no deixaran de créixer puguin basar-se més en la lògica de drets humans i no en les lògiques de seguretat o de mercat de treball que violen els drets de moltes persones. Moltes gràcies. De posar en marxa un premi d'aquestes característiques.
bueno, mai és tard, si comença de debò, no? Realment, en primer lloc, doncs, voldria donar les gràcies, sobretot les gràcies, la felicitació, però sobretot les gràcies als premiats, Sònia i Agustí, perquè per la vostra feina, no? Però jo ho entenc, i per donar una la meva ignorància, perquè probablement sóc l'únic no acadèmic d'aquesta sala, però sou els representants d'un grup de gent molt important que durant molts anys i de moltes generacions ha fet gran i ha fet vora aquesta casa. Per tant, sou la imatge i la cara de molts companys vostres que cada dia fan una tasca realment increïble. Jo porto 5 anys en aquesta casa, jo soc economista, vaig formar fa molts anys a la universitat, després he fet de tot a la vida i segueixo fent moltes coses, però puc presumir que en aquests 5 anys, que porto més de 5 anys ja que havia estat 6, he après molt. Cada vegada que estic en aquesta casa aprenc. I això és molt important, no? Perquè, com deia el doctor Méndez al principi, doncs, jo quan anava a la universitat anava a estudiar. Jo ara corro per la vida, o vinc per aquí i aprenc. Estudiar i aprendre no és exactament el mateix. Igual que hi ha una paraula que, a pesar dels que heu parlat, que és molt important, que és ensenyar. No s'ha pronunciat aquesta paraula, però els que esteu aquí i cada dia feu la vostra feina, a més de la recerca i la transparència, ensenyeu. Però ensenyeu a ser professionals, a ser bons professionals, però també ensenyeu a ser bona gent. I jo he escoltat moltes vegades a la rectora que aquí formem, a més professionals, formem a persones. I vosaltres dos avui heu sigut un gran exemple del que pretén ser aquesta universitat, del que vol ser aquesta universitat. L'Agustí s'ha emocionat, a mi m'ha xocat, per m'ha agradat, perquè a més de passió doncs vol dir que hi ha il·lusió, hi ha sentiment, i això és molt important. I la Sònia al principi em deia que estava nerviosa, i jo no he pensat com pot ser que estigui nerviosa per parlar davant d'aquest auditori, si és amb el currículum que té i l'experiència que té, i quan això s'utilitza, doncs perquè a vegades a mi passa també que estigui nerviós, no? Però de veritat agraïdo-vos la feina que feu i sobretot aquesta representació de tots els vostres companys. Jo voldria dir també que pel Consell Social és molt important això. Pel Consell Social és molt important. I és molt important, doncs, a pesar de les dificultats que estem vivint i que són moltes i que compartim amb l'equip de govern i que plegats les lluitem, anem creixent i anem tirant endavant. Jo espero, i ho dic a títol personal, que aviat canviïn les coses i disposem de més recursos per poder fer una millor universitat. De totes maneres, amb això vull concloure, donar-vos sobretot les gràcies a tots els que feu cada dia aquesta universitat millor. I gràcies per deixar-me compartir el dia a dia amb vosaltres. Moltes gràcies. La rectora l'acta, la rectora de la Universitat Autònoma. Bon dia. En primer lloc, president del Consell Social, vicerrector, comissionada, responsables del que estem fent avui aquí i a més promotors, vicerrectora, estudiants, alumnat, que m'agrada si dic estudiant, alumnat. Evidentment, no podem deixar de felicitar primer de tot a tots els dos premiats, i ara m'hi referiré, degans, deganes, caps de departament, companys i companyes, els professors que estan avui acompanyant-nos aquí, personal de l'administració i serveis i alguns alumnes. Crec que estem davant d'uns premis i d'un plantejament que l'Autònoma tenia que haver fet fa temps. No vas aconseguir, però és que menys mal que evolucionem, perquè si no potser estaríem igual, però gràcies per haver-ho intentat.
I realment jo crec que l'autònoma tenia que fer aquest pas. I per què vull centrar aquest pas? Perquè, desgraciadament, estem vivint uns últims anys on la docència, des del punt de vista de reconeixement als professors, no compta un pepino. Deixeu-m'ho dir així. Estem insistint en que les agències que acrediten tinguin en compte aquests aspectes. Diu que ja ho tindrem en compte quan fem nosaltres l'oposició. No és aquest, és que la societat entengui que no només les universitats s'han de valorar per la recerca. I per tant, aquest gran error que s'està cometent, crec que hem d'intentar capgirar-lo i aconseguir que no continuï sent així. Per tant, per mi és una satisfacció avui poder premiar a dues persones que una porta molts anys, l'altra és molt més jove, és molt jove i encara falta un gran recorregut, però una persona com l'Agustí que ho ha donat tot per aquesta universitat. I ho ha donat tot fent la feina fonamental que tenim encomanada, que és la formació de ciutadans i la formació de ciutadans professionals, però sobretot de ciutadans. Ell, amb el seu dia a dia, ha demostrat que allò que feia amb tots aquests matemàtics que tens aquí, que els has citat, i que realment t'han acompanyat amb la teva feina, i ara està a una universitat on aquest ambient de recerca ha sigut sempre des dels 50 anys, i estem entrant en el, quasi bé, en el nostre complet 51, per tant s'acaba el 50 aniversari, però realment ha sigut una universitat que des dels seus inicis aquest element de la recerca ha tingut present, i per tant, des d'aquesta aportació del que és la creació de coneixement, has estat una persona capaç de trobar llenguatge adequat per transmetre, cosa que alguns no saben fer, com tu. I això ho diuen tots, que ho diuen alumnes, ho diuen professors, ho diuen els teus companys, que segurament deuen estar en aquests moments tenint gels de no poder pujar aquí amb el mateix plantejament, però jo crec que tenim uns grans professors a l'autònoma i tenim molta gent que, com tu, ha estat capaç de formar els alumnes, d'ajudar-los a caminar amb la trajectòria del grau, del postgrau o d'un doctorat. I per tant, gràcies a tots i a totes per aquesta feina que feu cada dia i que és tan invisible. Per tant, gràcies, Agustí, perquè ets un exemple del que tots hauríem de fer. Sònia, tu estàs començant, ets jove i tens molt camí per recórrer, però jo crec que has demostrat amb aquests anys que és possible la innovació, cosa que ens costa molt, els professors, allò que ens convoquin a cursos d'innovació, quin rotllo anar i tal, no? Vull dir que, o que ens plantegem deixar una miqueta la nostra recerca i fer programes que permetin la innovació docent, ens costa molt, alguns ho feu sense cap dubte, ho feu en la preparació de les vostres classes, això no estic convençuda, però fer-ho d'una forma que sigui més col·lectiu ens costa molt més. I per tant, gràcies per la feina que fas cada dia. Jo crec que després del que ens has dit avui t'hem aprovat. Per tant, Sònia, moltíssimes felicitats. Sí. Quan es ho ha aprovat és un símbol, però ja li podem dir l'excel·lència. Per tant, moltes gràcies a tots dos pel que esteu donant per aquesta universitat i espero que sigueu exemple del que això hem de fer tots els professors en el nostre dia a dia, i estic convençuda que molts s'esforcen per poder-ho fer, no bé, molt bé. Si no, no aconseguiríem els resultats. Avui no ha sortit públic, però tornem a ser la millor universitat de l'estat espanyol amb el rànquing,
i us puc dir que hem avançat, o sigui que l'any passat vam quedar amb les universitats que venien al darrere doncs, més propers i aquest any els hem deixat bastant. O sigui que és gràcies al que feu. I aquest rànquing sí que té una part en compte de la docència, que molts rànquings només es centren fonamentalment en la recerca. Per tant, moltes gràcies a tots i a totes perquè fou possible que l'autònoma, encara que tinguem moltes dificultats econòmiques, encara que tinguem moltes dificultats de tot el que és el renove, etc., esteu fent tot el possible perquè els nostres alumnes, puguin ocupar uns llocs adients després a la nostra societat. I vull dir-vos perquè aquí ha sortit, no sé qui ha dit, potser no sé si el president del Consell Social, jo també m'ho havia apuntat, que això es fa amb passió. I es fa amb passió perquè creiem fermament en el que estem fent, tant la recerca com la docència. I fem amb totes les nostres forces el traspàs i la transferència dels nostres coneixements que creem amb la recerca cap a l'estudiant sempre amb el millor que podem donar de nosaltres. La UAB s'ha plantejat en els últims anys clarament un repte, i és el repte de la qualitat docent. No tenim paràmetres de mesura. Desgraciadament, n'hi ha pocs paràmetres de mesura en aquest àmbit. Jo he llegit algunes coses, i suposo que ho treballarem, amb l'àmbit de les universitats, d'algunes universitats angleses, que han estat capaces de crear, diguéssim, itineraris i crear sistemes d'avaluació de la qualitat docent. I hem de treballar, perquè som una universitat pública, volem donar tot el millor de nosaltres per a la formació dels nostres futurs professionals, i en aquest terreny hem de tenir els millors instruments i les millors armes per poder desenvolupar aquesta qualitat de la docència. Hem creat unes unitats que estan fent una feina i tenim uns professionals del personal d'administració i serveis que estan treballant molt colze a colze amb els coordinadors de titulacions, amb els deganats, i estem fent una feina que a poc a poc anem avançant en centrar els nostres centres en una qualitat amb la que té a veure molt lligada a tot el que és el sistema d'administració dels nostres coneixements, dels nostres títols, també de tot el que vol dir la transparència, el saber treballar amb cura, i això s'ha d'agrair a tots aquells que heu lluitat i heu treballat tant, i sobretot han sigut els deganats conjuntament amb la OQD i els membres de cada facultat en aquesta línia, que han estat a les facultats fent possible que les nostres facultats i els nostres títols estiguin reeixint de forma molt notable. Molts títols han sortit amb excel·lència, i molts que han sortit en passat no hem tingut realment cap negativa des de les agències de qualitat, i ara tots esteu fent un esforç complementari, que és la d'acreditació dels centres. Per tant, felicitats per tot el que feu i gràcies per aquesta feina, perquè està permetent que l'autònoma cada dia sigui un centre de millor qualitat. Per tant, aquesta raó d'ésser de la universitat, de les universitats i de la nostra, sense cap dubte, que és la de formar, com dèiem abans, ciutadans, a partir de l'aportació que fem també de la recerca, de la docència, ens planteja ara, i amb això acabo, un nou repte. No hem acabat, només hem començat amb la qualitat. I aquest nou repte és veure quin és el futur que tenim al davant. Aquest futur que ens posa les tecnologies a sobre de la taula. Aquest futur que ens planteja noves estructures socials,
ara mateix acabem de parlar d'un problema que el tindrem cada dia més, que són les migracions. Tenim al davant també tot el que fa referència a la nova forma de com ens relacionem socialment. Totes aquestes xarxes, que són tecnologies, però que estan canviant les formes de relacions personals. I això ens està posant en evidència el que vol dir la relació professor-alumne, que és molt diferent, o s'està diferenciant molt, del que estàvem acostumats a fer. Per tant, això ens planteja noves formes de fer docència, noves formes de barrejar proximitat i tecnologia i veure el paper que juguen amb dues línies en els nostres ensenyaments. I per tant, aquestes noves formes de docència també s'ajusten a nous continguts que formen part d'aquesta globalització dels ensenyaments, d'aquesta transversalitat dels ensenyaments, d'aquesta multidisciplinaritat dels ensenyaments. I per tant, ens fan que ja no sigui el Departament de Matemàtiques que t'ha acompanyat a tu, o el Departament de Sociologia que t'ha acompanyat a tu, sinó els departaments i les diferents línies de treball de la universitat, dels professionals que aquí estan, de les àrees de coneixement que aquí estan, que han de treballar plegats per fer possible uns millors ensenyaments i uns ensenyaments més adients al que necessita el futur de la nostra vida. Per tant, amb aquest repte us deixo, posant-vos deures, o posant-nos, diria, deures, i per tant, jo crec que ja molts ja esteu treballant en aquestes línies i jo crec que estic convençuda que farem possible que aquest 51 any que comença, per tant, per la propera cinquantena, serem capaços de ser una universitat cada vegada amb més repercussions socials, més integrada a la nostra societat i més relacionada amb tot el que fa referència a les nostres activitats. Jo us desitjo a tots els dos premiats molts èxits amb el que ara continuareu amb les vostres tasques i realment estic absolutament orgullosa d'avui haver-vos pogut donar aquest premi. Gràcies i a totes les famílies que esteu aquí acompanyant-nos, perquè sense cap dubte heu patit les locures d'aquests professors, que moltes vegades no són massa compatibles amb la vida familiar.